Bona tarda, rectora, president del Consell Social, secretari del jurat. Gràcies per la concessió d'aquest premi al projecte GINET. GINET ha estat una xarxa Jean Monnet d'universitats llatinoamericanes i europees que ha volgut impulsar la docència amb continguts d'integració europea i gènere. El projecte ha estudiat aquests processos d'integració, tot buscant l'element motor per aconseguir societats més inclusives. Per nosaltres aquest element motor és la igualtat de gènere. Entenem que GINET ha contribuït a l'enfortiment d'aquest procés de desenvolupament de polítiques d'igualtat com a element central de la ciutadania europea. La idea motor per nosaltres, per GINET, per tots els investigadors i investigadores que han format part, és que la universitat és la peça clau per aconseguir incorporar la perspectiva de gènere en les polítiques públiques a través de la formació dels futurs professionals. Ahir neix GINET davant la constatació de que en la currícula universitària no està suficientment reconegut. De fet, la integració de la perspectiva de gènere i el desenvolupament de les polítiques d'igualtat formen un dels objectius del mil·lenni, el tercer objectiu, que és considerat una peça clau en el desenvolupament inclusiu. A més, en totes les polítiques europees i també catalanes, especialment les de recerca, se'ns insta a incloure la perspectiva de gènere com una peça clau per garantir una recerca de més qualitat i també de més interès. GINET ha estat possible, com a projecte ja finalitzat, gràcies a un consorci de 7 universitats, 3 europees, a més de la URB, hem comptat amb la Lliure de Berlín, especialment l'Instituto de Altos Estudios Latinoamericanos i la Universitat Autònoma de Madrid, en concret la Càtedra d'Estudis de Gènere d'aquesta universitat, i 4 universitats llatinoamericanes de Guatemala, Argentina, Costa Rica i Xile. Totes hem aportat investigadors i investigadores de diferents disciplines. GINET ha estat un projecte interdisciplinar des del seu inici i en el seu desenvolupament, amb investigadores de l'àmbit de les ciències jurídiques, de la ciència política, de la sociologia, de l'empresa, de l'economia. Ha estat un projecte que ha begut de les aportacions de totes aquestes disciplines. Fonamentalment, les aportacions que ha desenvolupat GINET s'han dirigit a tot aquest públic que veieu en la pantalla, especialment l'alumnat universitari i el personal docent investigador, però també fora de la universitat hem arribat a professorat i alumnat d'educació secundària, hem arribat a tècnics i tècniques de les administracions públiques i també a la societat en general. De les actuacions que hem desenvolupat, i vull destacar les que han tingut la forma d'accions docents a partir de la recerca prèvia que ha fet el Consorci en l'elaboració de materials educatius i docents en polítiques d'igualtat de gènere. De totes aquestes accions hem arribat a formar a més de 660 estudiants universitaris amb un total de 600 hores impartides. També hem arribat a més de 170 professionals de diferents institucions i vull destacar la participació en els cursos de més de 200 professores i personal investigador de totes les universitats que han estat formats en la incorporació de la perspectiva de gènere en els seus propis projectes de recerca, la qual cosa ens ha alegrat moltíssim. En concret a la URB i dins del compromís que té la URB, que sempre ha tingut amb l'entorn local, hem arribat també a públics com els instituts de secundària, les aules de la gent gran i aprofitant la xarxa de les antenes hem arribat a tenir un gran impacte, al nostre entendre molt important, que és més de 1.100 persones formades en el que són les polítiques d'igualtat de gènere. I de manera destacada vull comentar-vos que GINET ha elaborat 3 cursos MOOC sobre la integració de la perspectiva de gènere en les diferents polítiques i accions, amb els que hem arribat a formar a més de 2.000 alumnes en diferents països. GINET va arribar al final del seu procés amb un congrés de recerca a Costa Rica l'any passat, on van assistir investigadores, investigadors i sobretot
el que més a nosaltres ens va alegrar, la participació de professionals que han d'incorporar aquesta política de gènere en la seva actuació amb una gran assistència de públic. Un dels bagatges que deixa Ginette és un manual publicat per Thompson Aranzadi sobre polítiques d'igualtat de gènere en Europa i Amèrica Llatina, que va estar publicat l'any passat. Creiem que l'impacte internacional de Ginette ha estat elevat. Si mirem aquestes xifres, amb un total de més de 5.000 persones formades i sensibilitzades en el que ha de ser el principi d'igualtat entre homes i dones, però sobretot per nosaltres l'impacte de Ginette és fonamentalment que ha donat a conèixer l'experiència europea en la implementació de polítiques d'igualtat per generar una ciutadania inclusiva. Ginette ha difós en Amèrica Llatina les bones pràctiques de la Unió Europea com experiències replicables i, a més, ha generat continguts educatius que estan a l'abast de tota la comunitat universitària per incorporar-los en la pràctica docent. I aquesta és la idea motor de Ginette i és la idea que ens acompanya tot el procés, que l'educació i la formació per tothom és, per nosaltres, la millor eina per implantar polítiques d'igualtat. Ginette ha estat possible perquè aquesta idea motor va ser finançada per la Comissió Europea, a la qual cosa ens va alegrar, però sobretot Ginette deixa un treball en xarxa que ha estat possible perquè han participat moltes investigadores i investigadors de molts països, i en concret l'equip Ginette de la URB ha estat l'equip realment motor d'aquest projecte. Aquesta candidatura la vaig presentar amb el meu nom, però és fruit d'un treball en equip en el que han participat moltes persones que he d'esmentar ni que sigui molt ràpidament. Algunes estan presents, les doctores Cristina Villó, Ana Jiménez, les companyes Núria Serré, la doctora Teresa Torres, Laura Román, Cinta Verge, Virginia Mirabé, els professors Francesc Valls, Paloma Pontón, Víctor Merino i molts altres que durant el camí també ens han donat el suport, són els que han fet possible el treball de Ginette. Moltíssimes gràcies.